Passem ara a les preguntes al molt honorable president de la Generalitat. La primera és sobre la situació política i social i la formula el senyor Quim Arrufat, del grup mixt. Bon dia, senyor president, bon dia a la cambra. Bé, tràgicament hem de dir, que ens alegrem que finalment la setmana passada es posés fi al lamentable espectacle viscut els darrers mesos des del 9 de novembre fins a aquesta setmana passada. Una situació creada, a ningú se li escapa, tothom ho va veure molt clarament, per una proposta seva que cap altra força política comprava. Un anunci, el de la setmana passada, on bàsicament posposa unes eleccions que nosaltres enteníem com a compromís democràtic d'immediat compliment després del 9 de novembre i diu una obvietat, que les llistes no seran com vostè vol, sinó que seran fruit del que les forces polítiques i la diversitat del país voldrà. Anuncia estrambòticament que en 6 mesos es posarà a fer estructures d'estat que en 2 anys no ha estat capaç de posar ni de posar dempeus ni d'engegar amb consistència. Anuncia 4 lleis, el desplegament de 4 lleis absolutament autonòmiques que vostè considerarà estratègiques, que poden ser més o menys útils, però que res tenen a veure amb cap transició nacional. Anuncia que negociaran uns pressupostos absolutament autonòmics, on poca o cap partida hi ha que vagi encarada a cap transició nacional, i anuncia que refà un pacte de legislatura que no ens ha portat res de bo a la ciutadania més enllà del 9 de novembre, que tampoc requeria cap pacte de legislatura. De debò que Esquerra té una paciència de sants amb vostès. Ara torna a tenir temps per refer el seu espai polític, el seu partit, que és el que a molta gent li ha semblat que buscava desesperadament els darrers mesos, quan les enquestes li eren adverses. O expliquin, si no, que això que li he explicat, aquesta descripció que he fet, no és així. Vostès estan començant a confondre el camí cap a la independència amb el camí cap a la unitat perpètua i eterna de Convergència amb Esquerra Republicana. En l'anunci de la setmana passada no hi havia cap argument consistent, no hi havia cap reflexió sobre el full de ruta i no hi havia ni tan sols la fórmula de com convertir les eleccions en plebiscitàries. Miri, venim d'un 9 de novembre en el qual no es van atrevir a desobeir amb el marc jurídico-polític de l'estat espanyol, és a dir, a executar la ruptura amb l'estat espanyol. Hi va haver 9 de novembre, la gent va participar, però d'aquí se'n derivava un compromís democràtic en transformar un referèndum impossible o un trencament que no es va dur a terme amb unes eleccions plebiscitàries que permetessin executar aquest referèndum. I estem d'acord, però vostè endarrereix i posposa aquest compromís fins a la tardor. Té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Arrufat, no li puc contestar cap pregunta perquè no me n'ha fet cap, però de tota manera faré una valoració sobre la seva intervenció, tot i que li he de recordar que aquest és un torn de preguntes, en aquest cas, al president de la Generalitat. Vostè em deia que no vam fer res el 9 de novembre que incomodés a l'Estat i que signifiqués no sé què d'una desobediència, etc. Doncs, senyor Arrufat, no sé per què aleshores tenim una querella, 3 membres del govern, per 4 presumptes delictes. Desobediència és un d'aquests delictes. Jo crec que un diputat com vostè això li hauria de donar algun valor, perquè si no li dona valor a això que va fer el govern, vol dir que li està donant valor al que fa l'Estat. I òbviament no és el cas. Ja li dic jo, òbviament no és el cas, perquè els conec i sé que no és així. Però vagi en compte com fa les valoracions perquè es podria interpretar d'aquesta manera, a base de donar canya al govern de Catalunya per haver complert els mandats parlamentaris que s'havien votat en aquest mateix Parlament i per haver complert els programes electorals i per haver complert amb el debat d'investidura i per haver complert amb el pacte sobre la pregunta que es va fer el desembre del 2013 i amb la data el 9 de novembre. Per tot això, doncs home, Déu-n'hi-do. Si això li mereix aquesta consideració, senyor Arrufat, entenc que vostè aleshores està en un altre registre i no sé si està defensant el procés sobiranista o simplement li vol donar canya en el govern de torn, que probablement deu ser el seu compromís avui mateix. Segona cosa, vostè ens diu que ara començarem a fer les estructures d'estat. No, senyor. Primer, d'estructures d'estat en aquest país se n'han fet des de fa molt temps. I segon, n'hi ha algunes que no s'havien fet mai, per exemple la hisenda pròpia, que aquest govern hi ha treballat com ningú. I prova d'això és que ja fa més d'un any es va signar un conveni amb les 4 diputacions catalanes
precisament per coordinar tots els aspectes tributaris d'allò que existeix en aquest moment en el nostre país. I després li vull recordar també una altra cosa. Quan vostè ens diu que els acords són només entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana, òbviament vostès no hi són, però hi podrien ser si volguessin. Tampoc fan cap pas per ser-hi. Ara, dit això, li vull recordar que aquests acords també es van fer en el marc d'algunes trobades on hi havia les entitats sobiranistes, diguem-ne més destacades o principals, d'aquests darrers temps. I per tant la crítica és a tothom, senyor Arrufat. La pregunta següent és sobre la situació política i la formula l'il·lustre senyor Albert Rivera del grup parlamentari de Ciutadans. Gràcies, senyor president. Molt honorable president, vist que no li surten els números, vostè ha decidit finalment posposar l'agonia d'aquest govern fins al 27 de setembre i ha anunciat públicament que vostè pensa utilitzar l'autonomia de Catalunya per desmuntar l'autonomia de Catalunya. És a dir, utilitzar el poder, lògicament, del govern autonòmic per, amb els pressupostos arruïnats de la Generalitat que depenen del FLA, és a dir, sense un duro, crear estructures d'un estat que vostè, lògicament, ni presideix, ni pot crear, ni de vostè depèn. Jo li pregunto, senyor Mas, quan ens costarà als catalans tota la seva fugida endavant del cas Pujol, quan ens costarà la creació fictícia d'aquest estat paral·lel i, evidentment, quan ens costarà aquests 6 mesos, perquè a partir de setembre, si vostè no governa i les enquestes es compleixen i vostès no tenen majoria, hi haurà un govern que, lògicament, no permetrà un estat paral·lel, sinó un sol estat, un estat de benestar i un estat per tothom. Per tant, li pregunto, senyor Mas, que a vostè li queda fins al setembre de govern, pensa posar en marxa i gastar-se els diners dels catalans, els que no tenim, en crear una estructura paral·lela d'estat? No li té prou amb un estat que en volem 2? No n'hi ha prou amb l'administració pública que tenim que en volem una altra? I com la pagarem, senyor Mas? Respondre té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Rivera, quan ens costarà i si ens ho podem pagar o no? Catalunya s'ho pot pagar perfectament. Altra cosa és que amb el drenatge fiscal que es produeix en aquest país, amb el dèficit fiscal, doncs evidentment surten molts recursos que no tornen. Però si es quedessin més en aquest país dels que produeix la mateixa Catalunya, ens podríem pagar això i molt més. I dit això, li vull recordar que tot el que signifiquen aquests passos per anar creant estructures d'estat són un percentatge pràcticament ínfim del pressupost de la Generalitat. Li recordaré una dada que és molt important. El 71,2% del pressupost de la Generalitat, gairebé 3 euros sobre cada 4, van a sanitat, a ensenyament i a serveis socials. Per repreguntar té la paraula l'il·lustre senyor Rivera. Sí, senyor president, vostè ha acumulat de 30.000 milions d'euros que va deixar el partit del senyor Junqueras i els seus socis de govern, avui dia tenir 67.000 milions de deute a la Generalitat. És el fracàs econòmic del seu govern. Ens està vestint èxit i és un fracassat políticament, perquè el seu govern ens deixa un forat a Catalunya de 67.000 milions d'euros. Els nostres fills i els nostres nets estaran pagant el deute que el seu govern ha fet. Vostè parla de números. Miri, senyor Mas, Hispaner, 200 milions d'euros a les escombraries. El projecte fantasma del Barcelona World, que no existeix ni se l'espera. Senyor Mas, vostè l'ATL, els diners, els milions d'euros que haurem de pagar de la seva xapussa, del seu nyap, a l'hora de donar concessions administratives. Aquesta és la realitat. I vostè ara vol posar en marxa un estat paral·lel quan no som capaços de pagar ni l'estat de benestar que tenim. I si ens dediquem a governar amb el que tenim, de millorar la gestió, de fer reformes a Catalunya, d'intentar crear seguretat jurídica, seguretat econòmica, vostès destinaran un 12% més a crear noves ambaixades i política exterior, senyor Mas. Aquestes són les seves prioritats. Vostè va parlar d'internacionalitzar el conflicte, termes per a aquest país, pels que hem patit molt en aquest país després del terrorisme, que no es podrien tornar a pronunciar. Internacionalitzar el conflicte, senyor Mas, que no volem conflicte, que volem solucions. Per tant, senyor Mas, no gasti més en crear conflictes, gasti els diners que tenim en gestionar aquests 6 mesos, que després, quan vinguem uns altres a governar, deixarem de construir estats paral·lels i construirem l'estat del benestar. Gràcies. Té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Rivera, si un dia vostè governa, sap què li passarà el primer any? Que augmentarà el deute. I sap per què l'augmentarà si un dia arriba a governar, que espero que no? Perquè aquell any farà dèficit. I si vostè parlés de cara a la ciutadania
amb un mínim de coneixement, que em sembla que a vegades no ho fa del tot, explicaria que mentre les administracions fan dèficit s'han d'endeutar. Perquè dèficit vol dir que gastes més del que ingresses. I com es paga la diferència? Doncs endeutant-se. Si gastes més del que ingresses, t'has d'endeutar per la diferència. Quines administracions de l'estat espanyol avui dia no fan dèficit? Doncs miri, globalment les corporacions locals. Totes les altres fan dèficit. Per tant, totes les altres s'estan endeutant. Així de clar i així d'elemental. La gran pregunta és, per jutjar la gestió d'un govern, estem fent el mateix dèficit que ens vàrem trobar? I vostès diuen més. Aleshores, escolti'm, si vostès diuen més, la ignorància ja és total. Perquè resulta que estem fent la meitat. I no li dic jo, és que ho diu el Ministeri d'Hisenda. Suposo que vostès amb ells li donen una gran credibilitat i a nosaltres cap. Però ho diuen ells. Estem fent com a mínim la meitat del dèficit que s'estava fent fa 4 anys en aquest país. Per tant, és evident que encara segueix creixent l'endeutament, però a un ritme molt inferior en el que hi havia. I per tant estem fent en aquest sentit, senyor Rivera, una bona gestió de sostenibilitat pel cas que vostè arribi un dia al govern, que espero que no, que s'ho trobi millor. I última cosa, la nostra prioritat és reduir l'atur, i ho estem fent, créixer econòmicament, i ho estem fent, i reduir el fracàs escolar, i ho estem fent, entre altres coses. La pregunta següent és sobre la situació política i la formula l'il·lustre senyor Joan Mena, del grup parlamentari Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Sí, gràcies, presidenta. Bon dia, president. Ara que ja tenim situada la data electoral per al 27 de setembre, per a Iniciativa i Esquerra Unida, aquestes eleccions ens han de servir per fer fora les seves polítiques socioeconòmiques i també per fer net en el nostre país. Evidentment, cal construir estructures d'estat, però cal que aquestes estructures d'estat, senyor president, siguin netes. Precisament de fer net de les polítiques actives contra la corrupció és del que avui li voldria preguntar. Senyor Mas, com valora vostè la nova imputació del senyor Oriol Pujol? En un moment en què Catalunya passava de la primera a la segona divisió de les polítiques industrials, hi havia qui feia negoci amb el patiment dels treballadors. Sembla que el senyor Pujol feia de facilitador per deslocalitzar empreses com Yamaha, Sharp o Sony, mentre els treballadors d'aquestes empreses lluitaven per garantir els seus llocs de treball i a sobre moltes d'elles instal·lades en terrenys cedits per la Generalitat. President, no em digui que aquest és un cas familiar, perquè la nova imputació del senyor Pujol traspassa la frontera de la família. Secretari general de Convergència i Unió i president del grup parlamentari en aquell moment, i sembla que feia negoci amb la reconversió de diverses empreses. Com ho valora vostè, senyor Mas? Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Mena, el que pugui afectar el senyor Oriol Pujol ho decidiran, òbviament, els tribunals. Si vostè mateix em diu que està imputat, doncs vol dir que està en un procés judicial, no? I si està en un procés judicial, m'imagino que si vostè respecta l'estat de dret, deu respectar també que aquest procés judicial no només comenci, sinó que, a més, doncs s'acabi. I quan s'acabi, veurem si a criteri de l'únic que ho pot jutjar, que són els tribunals, hi ha hagut irregularitats, com vostè assenyala, o no. Veurem. En el cas del senyor Oriol Pujol, jo li parlaré del govern de Catalunya, que és la meva responsabilitat. I el govern de Catalunya, en tots aquests casos que vostè ha dit, i des del moment en què nosaltres hi vàrem arribar, el que ha procurat és que si hi havia una deslocalització perquè una empresa estrangera volia marxar, i això no només ha passat mentre governàvem nosaltres, senyor Mena, que aleshores aquestes instal·lacions i sobretot la gent que hi treballava, per exemple la Sony n'és un cas molt exemplar, que es poguessin aprofitar per part d'altres empreses que invertissin en allà i es quedessin amb la gent que hi estava treballant. I això, senyor Mena, que és la responsabilitat del govern, s'ha fet o no s'ha fet? La resposta és que sí. Per tant, el govern ha actuat correctament perquè davant d'una desinversió d'una empresa estrangera, aquelles inversions estratègiques, algunes d'elles molt importants, no es perdessin i es poguessin aprofitar. Per repreguntar té la paraula l'il·lustre senyor diputat. Sí, president, esperarem el judici, però sap què passa? Que com que vostè es nega a comparèixer en el marc de la comissió d'investigació, Iniciativa i Esquerra Unida no tenim cap més sortida que demanar-li explicacions en aquesta sessió de control. Nosaltres voldríem, desitjaríem
que per construir el país net que la gent ens està exigint, vostè comparegués a la comissió d'investigació i expliqués el seu passat com a conseller d'Economia. Ja no són només les explicacions del president de la Generalitat les que volem escoltar, ara també són imprescindibles les del senyor Artur Mas, conseller i dirigent en aquells moments de Convergència i Unió. No només vostè no compareix, sinó que tampoc no donen compliment a una resolució d'aquest Parlament que exigeix personar-se en tots aquells casos que lesionin els interessos de la Generalitat de Catalunya. I vostès incompleixen i no ho fan. I és que, senyor Mas, quan algú vol construir un nou país, cal que desbrossi el solar sobre el qual vol fer la construcció. I vostès, senyor Mas, tenen el solar completament enfangat. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Ara veig per on anava vostè. Jo al principi em pensava que li interessaven les empreses i, per tant, els treballadors. Ara he vist que no. Perquè quan jo li he contestat sobre el que havia fet el govern sobre la localització d'empreses, algunes estrangeres que marxaven i algunes catalanes que invertien perquè la gent es pogués quedar en aquestes empreses, vostè en la segona part de la pregunta, que tenia una oportunitat d'or per discutir sobre política industrial i sobre què havia passat amb la Sony o sobre què havia passat amb altres localitats de Catalunya, l'ha desaprofitada. I li torno a dir, senyor Mena, vostè farà els discursos que vulgui, però a aquest govern, primer, en aquest govern, mentre jo l'he presidit, no se li ha descobert i no se li ha trobat, perquè no existeix, ni una sola irregularitat. I això potser que ho comencin també a reconèixer en algun moment. I segon, aquest govern, quan hi ha hagut desinversions d'empreses estrangeres, s'ha ocupat, a través dels seus mecanismes i a través de la seva sensibilitat, s'ha ocupat que aquestes deslocalitzacions d'empreses estrangeres quedessin perfectament complementades per empreses del país o d'altres que tornessin a invertir. I ho hem aconseguit. La pregunta següent és sobre la situació política i la formula l'excel·lentíssima senyora Alicia Sánchez Camacho del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. Moltes gràcies, honorable presidenta. Senyor Mas, vostè creu que és positiu per l'economia catalana i pels catalans que tinguem eleccions cada any i mig? Sap per algun altre lloc del món on es produeixi aquesta situació de manera permanent com la que està fent vostè aquí a casa nostra? Per respondre té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Sánchez Camacho, si hi ha eleccions a Catalunya 3 anys després del començament d'aquesta legislatura és per un motiu. I el motiu són vostès. Sí, així de clar. Perquè si en aquest país s'hagués pogut fer allò que s'ha fet en altres països molt més madurs democràticament, que no deu ser el cas d'Espanya, que és acordar els termes d'un referèndum per poder votar sobre el que es va votar a Catalunya, com ha passat en el Regne Unit amb Escòcia, o per 2 vegades en el Canadà amb el Quebec, si s'hagués pogut fer això, les eleccions catalanes s'haguessin fet quan tocaven. Però com que vostès això no ho toleren i són molt intransigents i no hi ha hagut manera de parlar amb vostès ni tan sols de negociar res i només es dediquen a presentar querelles per tot arreu, que és el seu estil, al final hem de fer eleccions, perquè la gent ha de poder dir la seva i ha de poder votar sobre aquest fet transcendent. Té la paraula per repreguntar l'excel·lentíssima senyora diputada. Senyor Mas, se li ha de reconèixer que vostè és genuïnament creatiu. De veritat, ara resulta que les eleccions les convoquem nosaltres. Poder fins i tot les he convocat jo. Perquè, esclar, com que tot és culpa nostra, vostè m'ha preguntat a mi per convocar aquestes eleccions perquè s'ha vist abocat. Miri, senyor Mas, jo crec que no té arguments. Vostè té el mèrit d'equivocar-se permanentment. Té el mèrit de convocar eleccions cada any i mig a Catalunya. Vostè, en 4 anys i 9 mesos, haurà convocat eleccions que li dura la legislatura 18 mesos. Totes i cadascuna d'elles. Això no hi és arreu del món. I miri que vostès miren precedents internacionals. Per tant, a més d'això, vostè va perdent diputats i suports parlamentaris. Deu ser també culpa del Partit Popular. Què farien vostès sense el Partit Popular? Parlant que és tan intransigent i que no parla amb vostè el Partit Popular, ja veig que la seva entesa amb el presumpte líder de l'oposició és excel·lent. Per això ho hem vist que s'entenen també. Però escolti'm, el que vostè vol fer ara és la campanya electoral més llarga de la història. El que vol fer és convertir
convertir el Parlament i convertir el govern de la Generalitat en la seu de campanya. No m'estranya, la seva la tenen embargada, no tenen credibilitat ni amb les sigles de Convergència Democràtica ni en fer campanya a la seva seu. Volen utilitzar els pressupostos per fer pressupostos de campanya i, a més, ho estan fent enganyant a tothom. Ja sap el senyor Junqueras i els altres líders de l'oposició que resulta que vostè, aquests 2.183 milions que va posar als pressupostos ficticis, resulta que ara el senyor Montoro li diu que no hi són, diu que són de concessions i de privatitzacions. Vostè enganya a tort i a dret al PP, al PSOE, al PSC, a Esquerra i als catalans. Miri, vostè ha fet una pèssima gestió econòmica. Vostè no ha pres cap mesura per reduir l'atur. Hi ha més aturats de llarga duració. Hi ha menys persones que cobren la renda mínima d'inserció. Hi ha menys persones que poden tenir beneficis socials. No ha fet el Fons de Solidaritat Energètica, que amb els diners del tricentenari ja podia haver pagat vostè les factures del gas i de la llum dels pobres a Catalunya. Vostè està enganyant a tothom i, a més, està fent perdre inversions a Catalunya. Senyor Puig, les deslocalitzacions vostès són experts. El senyor Oriol Pujol Ferrusola sembla que ho sap molt bé, presumptament. Però l'efecte seu fa 23 anys que es calcula al Ministeri d'Economia. Per tant, no vagin enganyant. Senyora diputada. Té la paraula el molt honorable president. Sí. Gràcies, senyora presidenta. Senyora Sánchez Camacho, deixi'm que somrigui una mica perquè vostè deia que estem en campanya electoral, però si acaba de fer un míting, senyora Sánchez Camacho. Com a primer míting no és que li hagi sortit del tot malament aquesta vegada, però pot millorar, però jo crec que millorarà en els propers temps. Jo crec que millorarà des del punt de vista dels mítings, no? Per cert, ja que vostè s'escandalitza tant respecte a la convocatòria d'eleccions, li llegiré el que vaig dir en el discurs del debat de política general de l'any 2013, fa gairebé un any i mig. Si malgrat la nostra inequívoca voluntat de diàleg i d'acord, cap negociació amb l'Estat és possible, estic disposat a utilitzar com a president tots els instruments democràtics i legals al meu abast a fi de facilitar que el poble de Catalunya pugui decidir lliurement el seu futur com a país, inclosa la convocatòria d'eleccions. No és l'escenari que desitjo, ni és el millor. Tanmateix estic disposat a arribar fins a aquest punt, com a últim recurs, si es pretén silenciar la veu i impedir el vot de les catalanes i dels catalans. Senyora Sánchez Camacho, el PP no ha tingut temps des del setembre del 2013 per reflexionar sobre aquestes paraules? Ara resulta que vostès estan sorpresos que hi hagi una convocatòria electoral quan estaven més que avisats que això acabaria així si vostès seguien amb la seva intransigència i la seva intolerància? I finalment, senyora Sánchez Camacho, a Catalunya l'atur s'ha reduït més que gairebé a cap altra comunitat autònoma de l'estat espanyol, incloses gairebé totes les del PP. Per tant, vigili amb els seus comentaris. La pregunta següent és sobre la situació política i la fórmula l'il·lustre senyor Miquel Iceta, del grup parlamentari socialista. Gràcies, presidenta. Senyor president, els socialistes considerem equivocada la seva decisió d'anunciar amb tanta antelació que convocarà per segona vegada unes eleccions anticipades. No era millor esgotar la legislatura i esperar el nou escenari que s'obrirà després de les eleccions generals? A més, anunciar-ho amb tanta antelació no ens aboca de fet a una campanya electoral de 9 mesos? D'altra banda, no creiem que sigui bo barrejar la celebració de la Diada Nacional de Catalunya amb l'inici de la campanya electoral. Tampoc no compartim el full de ruta anunciat. Unes eleccions no poden substituir en cap cas un referèndum, i encara menys sense la llista conjunta que vostè pretenia i no ha obtingut.
No considerem seriós el compromís d'elaborar una Constitució en 10 mesos, ni que al cap d'un any s'hagin de convocar novament unes altres eleccions anticipades o un referèndum pel qual no tenim competències. Tot això ens sona una nova fugida endavant. Però, president, jo sí que vull fer-li una pregunta concreta. I vull preguntar-li concretament sobre l'anunci que va fer de fer una llei d'administració electoral. I la pregunta és: significa això abandonar la perspectiva de fer una llei electoral catalana en la que vostè fa temps va dir que estava disposat a implicar-se personalment? Per respondre té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Iceta, vostè entén que la convocatòria és massa anticipada i que hi ha masses mesos fins a les eleccions. És un criteri que jo puc respectar, però fixi's, el Parlament té molta feina perquè hi ha moltes lleis en tràmit, tantes com més o menys 20, imagini si hi ha feina per fer, sense necessitat d'abordar aquests mesos com estrictament una campanya electoral, de feina n'hi ha molta. Algunes d'aquestes lleis, per cert, són de màxima importància, crec que vostè ho pot reconèixer, i després vostè em parla que unes eleccions no poden substituir un referèndum, i jo li pregunto a vostè aleshores, i com ho fem? Vostès ens aporten alguna solució per fer un referèndum? No, vostès ens aporten una solució que és ad calendas greques, és a dir, mai. Si no ens espavilem, no ho farem mai, senyor Iceta. Si esperem simplement el vistiplau, no ho farem mai. I si esperem la reacció del PSOE, em temo que tampoc, perquè a mi de referèndum no me n'han parlat mai. Em parlen de reforma de la Constitució, però mai em parlen d'un referèndum. Per tant, senyor Iceta, s'han de donar solucions. Jo, amb la crítica corresponent, que sempre hi és, òbviament, perquè quan es prenen decisions hi ha crítica, intento oferir solucions. I després, el tema de la llei electoral, doncs segueixo dient exactament el mateix, però si aquest Parlament no té capacitat, i això els afecta a tots vostès, per fer aquesta llei electoral, alguna cosa hem d'intentar fer, no? En allà on estiguem més d'acord sobre aquesta llei electoral, i això és el que proposem, que l'administració electoral a Catalunya sigui a Catalunya, que no depenguem dels òrgans centrals de l'estat espanyol en aquesta matèria i que aprofitem aquests mesos de feina per tenir com a mínim això, ja que hem sigut incapaços de fer la resta, que és el que hauríem hagut de fer. Per repreguntar té la paraula l'il·lustre senyor diputat. President, li reitero, ja sé que no servirà de molt, unes eleccions no poden substituir un referèndum, ni aquí ni enlloc. De totes maneres, la meva pregunta anava sobre la llei electoral. I, president, si vostè es veu en cor amb el seu soci intermitent de fer una Constitució en 10 mesos, no podrien fer una llei electoral en 6? Pregunto. Perquè nosaltres hem dit moltes vegades com la voldríem. Una llei electoral com l'Alemanya que garanteixi major proporcionalitat i l'elecció directa de diputats de districte. Pels interessats, lleielectoral.cat, allà trobaran la nostra proposta. No serà, pregunto, que volen separar l'administració electoral de la llei electoral per estalviar-se la majoria de 2/3 necessària per aprovar-la? Podria comprometre's a no aprovar cap disposició en matèria electoral sense el suport de 2/3 dels diputats d'aquesta cambra? Pot comprometre's també a l'acord pel que fa al sistema electoral d'Aran, que encara dona voltes i que hem d'aprovar precisament en el decurs d'aquest ple? Pensa el seu grup votar a favor de l'admissió a tràmit de la iniciativa legislativa popular en la llei electoral de Catalunya? Senyor diputat. Per respondre té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Vostè segueix criticant que hi hagi eleccions en substitució d'un referèndum, però no aporta cap solució, senyor Iceta. Per tant, escolti'm, a base de... No aporten cap solució. A base d'anar-ho criticant tot, jo ja entenc que estan a l'oposició, però de tant en tant haurien d'aportar alguna solució. La seva proposta és la no solució. I aleshores això no porta enlloc, sincerament. Jo prefereixo arriscar-me i rebre crítiques que no pas no fer res, que seria, jo entenc el seu plantejament. I després vostè em parla una altra vegada de la llei electoral. Senyor Iceta, vostès defensen una posició, però han estat capaços de consensuar-la? Ni tan sols amb els seus antics companys del tripartit? No l'han consensuada, senyor Iceta, i això necessita, com vostè deia... Senyor Iceta, sisplau.
Sisplau. Senyor Iceta, comportament. Home, una mica de comportament. Que és un diàleg civilitzat, aquest. Sisplau, senyor Iceta, vostè ja ha tingut temps per parlar. Senyor Iceta, la realitat, ni els seus anteriors socis de govern li avalen la seva proposta. La pregunta següent és sobre els darrers esdeveniments polítics i la formula la il·lustre senyora Marta Rovira del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, presidenta. Bon dia, president. Ara que ja tenim una data per culminar el mandat que tenim en aquesta legislatura, que és l'exercici del dret a decidir, aquesta data del 27 de setembre, aquesta possibilitat finalment de votar sobre si serem un estat independent o no, i estic convençuda que això anirà bé, perquè hi ha hagut altres processos d'independència que s'han celebrat mitjançant unes eleccions plebiscitàries com Lituània, Eslovènia, com Estònia, amb diversos partits i formacions polítiques i assemblees a favor de la independència, doncs fa falta que ara arribem a un acord per veure com ens preparem per arribar al 27 de setembre, a punt, però també per continuar aquest 28 de setembre, si eventualment guanya la independència, com intuïm que passarà. I aquesta preparació nosaltres entenem que ha de consistir en ajudar, per una banda, els que més pateixen en el nostre país i aquí assumint una certa ambició de superar totes i cadascuna de les limitacions autonòmiques que fa que avui no puguem acabar de trobar els instruments d'ajudar els que més pateixen al nostre país i, evidentment, en segon lloc, construir aquestes estructures d'estat. I per construir aquestes estructures d'estat i per ajudar els que més pateixen en aquests moments, tenim una primera oportunitat d'or. Tenim aquesta tramitació parlamentària en obert dels pressupostos de la Generalitat de Catalunya per aquest any 2015 i l'hem d'aprofitar. I sí, tal com deia el senyor Rodríguez, nosaltres demanem que hi hagi una partida ambiciosa, necessària, suficient per l'Agència Tributària Catalana. No perquè, com deia el conseller Homs, no perquè intuïm que una agència tributària catalana permetrà canviar el model de l'agència tributària espanyola que coneixem avui, perquè serà més eficaç i tindrà més bona gestió, sinó perquè sabem que invertir en estructures d'estat com l'Agència Tributària Catalana és una bona manera d'invertir en les nostres polítiques socials de futur i en invertir també en un escenari d'igualtat d'oportunitats per tots els ciutadans del nostre país. Entenent que en això estem d'acord, nosaltres li preguntaríem com assumeix el govern aquest compromís i com convertirem aquest govern que fins avui ha fet el que ha pogut perquè els ciutadans votessin en un govern clar de transició nacional. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Bé, no sé si tenim exactament el mateix criteri o no, però nosaltres entenem que aquest ja ho és un govern de transició nacional. Vaja, li diré d'una altra manera, senyora Rovira. Aquest és el govern de transició nacional més potent que ha tingut la història de Catalunya des de la recuperació de la democràcia. Aquest. Això sí, amb suports parlamentaris importants que ens han portat, per exemple, i suports populars importants i suports associatius importants que ens han portat, per exemple, a poder celebrar un dia 9 de novembre esclatant, des de molts punts de vista, esplèndid des de molts punts de vista. Aquesta és la realitat, per tant, ja hi som aquí. Ara, suposo que la intenció de la seva pregunta no és tant posar en un interrogant si aquest és un govern de transició nacional o no, sinó com complementem en aquests propers mesos aquesta feina que ja s'ha estat fent. I en aquest sentit els acords en els quals vàrem arribar ara fa uns dies precisament van exactament en aquesta línia. Aprofitar els darrers 6-7 mesos d'aquesta legislatura abans de dissoldre el Parlament per poder completar algunes estructures d'estat que ja estaven en marxa. Abans ens hem referit a la hisenda pròpia, però també cal esmentar, per exemple, tot el Servei d'Acció Exterior de la Generalitat, en vàrem parlar en aquella trobada, i aconseguir, com vostè deia molt bé, que aquestes estructures després donin un millor servei a la gent de Catalunya en general i especialment en aquelles que poden tenir una situació de vulnerabilitat social més gran. La paraula per repreguntar a la il·lustre senyora diputada.
Que estem d'acord que la primera passa ha de ser convertir aquests pressupostos de caire autonòmic en uns pressupostos de transició nacional. Però nosaltres entenem que totes les accions del govern i totes les tramitacions que hi ha en aquest Parlament haurien de venir dotades d'aquesta voluntat de transició nacional. Per això també creiem que és bo assumir que reptes que tenim damunt de la taula, com la llei del SOC o la llei de formació professional, les convertim en veritables lleis d'estructures d'Estat. I així totes i cadascun de les petites i les grans accions que es fan des del Parlament i del Govern. És per això que torno a insistir en la pregunta. Senyora diputada. Té la paraula el molt honorable president. Ara crec que he entès millor la pregunta en aquest moment i, per tant, la resposta és la que és evident després d'aquests darrers dies. La resposta és: les lleis que estan en tràmit en el Parlament de Catalunya tenen una oportunitat per part dels grups parlamentaris per ser millorades. El govern les va enviar, la de formació professional, la del Servei d'Ocupació de Catalunya, la de simplificació administrativa, vull recordar, també molt important, i algunes altres que ja estaven en tràmit en el Parlament de Catalunya, per exemple, la de cooperatives, la del voluntariat, un munt de lleis que es poden millorar i donar-los aquesta perspectiva que vostè mateixa esmentava. I respecte al que no forma part del paquet legislatiu del Parlament i que són accions directes del Govern de la Generalitat, doncs nosaltres prosseguirem completant i complementant aquestes estructures d'estat. N'hi he citat dues, l'Agència Tributària o la Hisenda Pròpia i el Servei d'Acció Exterior, perquè ens sembla a criteri del Govern que aquestes són dues que constitueixen pilars fonamentals de cara al post-27 de setembre. I per això hi posarem la màxima prioritat en aquestes dues i en alguna altra. La darrera pregunta és sobre els darrers esdeveniments polítics i la formula l'il·lustre senyor Jordi Turull del grup parlamentari de Convergència i Unió. Moltes gràcies, presidenta. Molt honorable president. En la darrera sessió plenària de final d'any nosaltres vàrem fer una pregunta sobre el que enteníem que corresponia, que era sobre el balanç de l'acció de govern en relació a aquells 4 temes que nosaltres entenem prioritaris, que és la reactivació econòmica, les mesures que s'activen de cara a la protecció d'aquella gent que més pateix en aquests moments, mesures referides a la transparència i, evidentment, el balanç del que ha estat tot el procés que està visquent a Catalunya. Pocs dies després, el president de la Generalitat va fer una compareixença exclusivament parlant del balanç de l'obra de govern, justament amb tot el que s'havia fet i els resultats obtinguts en tots aquests àmbits. I nosaltres la valoració que en fem és que, malgrat haver-ho de fer amb unes dificultats extremes, doncs comencen a haver-hi molts motius per l'esperança. Sense cap triomfalisme, perquè mentre hi hagi gent que pateix, ningú pot ser triomfalisme, però en tots i cadascun d'aquests àmbits. Per cert, tots aquells que sempre estan amb aquella cançó enfadosa i constant de dir que ens dediquem a governar i que a veure si governem i deixem de parlar del procés, doncs no en van fer ni una referència a la seva roda de premsa dels resultats obtinguts, perquè les dades són absolutament irrefutables. Aquells que ens diuen que ens oblidem del procés només parlen del procés, o potser perquè, com que alguns dels que acabem de sentir intervenint aquí han estat massa ocupats durant aquest temps tancant pactes vergonyants de 80.000 euros perquè no es parlés d'algun episodi molt rellevant o fent de porta noves de la Fiscalia, segurament per això no tenen percepció del que ha estat l'activació i l'actuació i els resultats del govern. Ara iniciem un nou període de sessions i, per tant, tenim molts mesos per endavant. Hi han anunciades unes eleccions pel 27 de setembre, però encara hi ha molt temps i com que tant és treballar com fer feina, a nosaltres el que ens agradaria, sabem que es poden aprofitar molt aquests mesos, quines són, ja no el balanç, sinó quines són les prioritats del govern per aquests mesos que venen, també en aquests 4 àmbits: reactivació econòmica, mesures per a aquella gent que més pateix, transparència i regeneració democràtica i, evidentment, tot allò que acompanya el procés històric que viu Catalunya. Moltes gràcies, presidenta. Moltes gràcies, president. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Turull, anem precisament a un dels temes que ha sortit de refiló en aquesta sessió de control, però que pel govern és dels que té més transcendència. Com ha evolucionat, ara que tenim un any sencer darrere, el 2014, com ha evolucionat l'atur a Catalunya? A Catalunya l'atur fa 18 mesos consecutius que està baixant. No només un any, sinó un any i mig. Segueix havent-hi moltes persones aturades,
però portem 18 mesos consecutius de reducció de l'atur registrat. Segon, tenim 84.000 persones més a finals del 2014 afiliades a la Seguretat Social. Per tant, l'atur no només baixa perquè hi hagi gent que queda fora del mercat de treball, sinó perquè es creen llocs de treball nous. 84.000 persones més, un 3% d'increment. Es diu, però és que es contracta molt més precàriament que no pas de manera estable. Tampoc és veritat. En relació al 2013, del 2014 al 2013, si mirem l'acumulació de contractes d'un any per un altre, veurem que els indefinits han pujat un 21,6%, mentre que els temporals han pujat un 12%. Per tant, no només es creen llocs de treball, sinó que es creen de més estabilitat. I això també és bo que se sàpiga, perquè malgrat que les xifres d'atur segueixen sent duríssimes, hi ha d'haver algun missatge d'esperança i de confiança de cara a la gent que precisament encara no té feina. I aquestes persones han de saber que en aquest moment l'economia catalana torna a crear ocupació i que no només la crea amb caràcter temporal, com a vegades es diu, o precari, sinó que l'està creant a més ritme, a major ritme, de manera indefinida que no pas de manera precària. Li donaré una altra dada per compensar segons quins discursos es fan entre Catalunya i la resta d'Espanya. Des de l'any 2011 a l'any 2014, coincidint en aquest cas amb el govern del Partit Popular, Espanya ha passat de 4,4 milions d'aturats a 4,4 i una mica més, 50.000 persones d'increment. A Catalunya de 614.000 a 575.000. Per tant, a Espanya l'atur ha pujat, en 4 anys a Catalunya comença a baixar. A mi m'alegraria que el mateix que passa a Catalunya passi al conjunt de l'estat espanyol. Encara no és així i és probable que ho acabi sent en el transcurs d'aquest any 2015 i si això és així vol dir que haurem començat a donar-li la volta a la primera i principal preocupació que